El proyecto Clase Mini me parece muy interesante porque la clase Mini está muy interesado para la internacionalización de los concurrentes y así es un proyecto muy interesante, muy bien desarrollado de lo que pienso yo. Barcelona tiene el beneficio de tener un aeropuerto internacional que puede ser fácil de acceso para extranjeros. Más fàcil. Per mi ha estat un punt d'inflexió importantíssim d'això, de voler fer una Transat a realment fer-la possible. También es un lugar en el que se intercambia. Yo en Base Mini Barcelona he hecho navegar a más de 30 personas en mi barco. Esas son 30 personas que se han llevado una experiencia en un Mini, que han ido por ahí, que lo han contado, que lo han compartido, que lo han experimentado. Y paso un cabo. Lo metes aquí dentro. És un meteorama, podeu mirar els núvols aquí baix que estan per... Fem un curs de meteorologia i navegació i el perfil de navegant que ve, doncs, bueno, potser sí que els primers era més regatista, no? Però potser cada vegada el perfil és més de gent que navega, no? que té afició per navegar. Al voltant d'aquesta travessia, no? Tant a nivell de tot l'equipament que han de portar, el posicionament en el mar, després també tot el tema de l'alimentació, el son, temes mediambientals que també es treballen a nivell de sostenibilitat, etc. I per tant considero que és una síntesi molt global a nivell d'un projecte d'escola i a nivell d'un projecte educatiu. Sí, jo crec que tot això forma part d'una mica el procés de democratitzar la vela, que això és un concepte que està molt arraigat a França. Podíeu fer preguntes en aquesta conversa.